Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui a Parlem de Ciència explicarem 6 coses del teu cos que potser no sabies. Hola, estic aquí editant i m'he adonat que el vídeo, si faig 6 coses, com dic, se'm fa molt llarg, massa llarg. Sabeu molts que vull intentar fer vídeos més curts. Per tant, el que he decidit és fer-ne 4. En trec 2 per intentar reduir una mica el vídeo i som-hi amb el vídeo. El primer que parlarem són els pets. Està demostrat científicament que tots nosaltres ens tirem aproximadament uns 10 pets cada dia i hi ha gent que pot arribar a fer-ne 20. Però tots aquests pets tindran una potència diferent o una pudor diferent, en faran més o menys. I per què? Doncs primer hem d'entendre què són els pets. Els pets és una expulsió d'aire per al nostre anus. Aquest aire és degut a que nosaltres, el nostre cos, després de menjar fa la digestió i en aquesta digestió, per tal de digerir certs aliments i rebutjar d'altres, en els nostres intestins succeeixen unes certes reaccions químiques que el que fan és generar gasos, entre d'altres hidrogen, nitrogen, oxigen i diòxid de carboni. Però no només influeixen aquests gasos, sinó que també quan parlem, quan mengem o si respirem per la boca, pot entrar aire a dintre el nostre cos que no vagi en els pulmons, en el cas de quan respirem, i que es quedi atrapat en el nostre cos. Que si tenim aire a dintre el nostre cos, aquest aire ha de sortir per algun lloc i moltes vegades, sobretot els gasos de la digestió, que són els més comuns a l'hora dels pets, estan molt a prop de l'anus i per tant els expulsem per allà. Molt fàcil el perquè fem pets, si tenim gas dintre del nostre cos, l'hem d'expulsar d'alguna manera. Però per què fan tanta pudor? Doncs fan tanta pudor en funció del que mengem cada un. El que genera aquesta pudor és el sofre. Per tant, si tenim dietes altes en sofre, el nostre cos, a l'hora de fer la digestió, generarà sulfur d'hidrogen, que quan serà expulsat és això que fa aquesta pudor tan horrible. El sofre, perquè us en feu una idea, és el mateix component que fa que els ous podrits facin aquesta pudor, que les bombes fètides facin la pudor que fan, o que si fem pets amb molt de sulfur d'hidrogen, doncs facin la pudor que fan. Per tant, si us voleu tirar pets, perquè pets us en tirareu segur, sí o sí, 10 al dia, mínim, però voleu fer que no facin pudor i que passin desapercebuts, heu de reduir aquells aliments que puguin contenir sofre o derivats o puguin generar sofre en el vostre intestí durant la digestió. Per tant, busqueu i sereu capaços de fer pets poc pudents. El segon són les lleganyes que tenim als ulls. Les lleganyes, atenció al fastiquet, són una barreja de mocs, de cèl·lules mortes, de pols i de cèl·lules sanguínies. Sí, déu-n'hi-do, quin fastiquet. El que hem de dir és que els mocs, el que s'entén com a moc, el que s'entén com a mucosa, no són els mateixos que ens surten del nas. Al costat de l'ull tenim una petita glàndula que secreta una substància una mica oliosa, que fa que els ulls es mantinguin humits. Quan estem dormint, que és sobretot quan surten les lleganyes, el nostre cos, com que perd temperatura, aquesta substància es solidifica una mica i sortint les lleganyes. Però les lleganyes tenen un objectiu, encara que no ho pugui semblar. Aquest objectiu és sellar els ulls i evitar que els ulls s'assequin degut a una possible evaporació líquid que tenim als ulls, el que podrien ser les llàgrimes. I també actuen com a barrera per evitar que entri, per exemple, pols o cèl·lules mortes a dintre el nostre ull mentre estem dormint. D'aquí que les lleganyes siguin aquesta substància oliosa solidificada, però també tinguin pols i cèl·lules mortes que no han pogut entrar al nostre ull gràcies a la protecció que ens proporciona aquestes lleganyes. El tercer de curiositat del nostre cos és el filtrum. El filtrum són aquests plecs que tenim, jo porto bigoti i no se'm nota, però el filtrum són aquests plecs que tenim entre el nas i els llavis. Això no té cap mena d'utilitat,
però sí que té un perquè. Aquest perquè és que, com podeu veure en aquest vídeo, en el desenvolupament del fetus hi ha 3 regions que formen la cara. Aquestes 3 regions, a mesura que es van desenvolupant, arriben a confluir, arriben a ajuntar-se en un punt, i aquest punt acabarà sent el filtrum. Per tant, el filtrum no és res més que una cicatriu evolutiva, si n'hi volem dir d'alguna manera, de quan ens estem formant com a fetus. La quarta curiositat del nostre cos són els badalls. Els badalls encara no s'han trobat una utilitat a aquests badalls, tot i que hi ha moltes hipòtesis. La més nova, i la que sembla que agrada més a la comunitat científica, és que aquests badalls serveixen per refredar i oxigenar el cervell i el nostre cap. De totes maneres, els badalls els he inclòs en aquest vídeo perquè hi ha un fenomen que és molt curiós. I és que segurament alguna vegada us ha passat que quan una persona amb qui parlàveu fa un badall, vosaltres també heu fet un badall. Doncs en el nostre cervell tenim unes neurones que es diuen les neurones mirall, que són aquelles que s'ha demostrat que estan molt relacionades amb els processos d'empatia i amb els processos d'imitació, ja des de fa molt, ja que inclús altres espècies animals s'ha demostrat que també badallen, o inclús els monos, o els micos, per exemple, imiten altres micos quan, per exemple, badallen o es rasquen el cap o així. Per tant, aquestes neurones estarien molt centrades en els processos d'empatia i en els processos d'imitació. Per tant, aquestes neurones, quan veuen que algú altre badalla, el nostre sentit més primitiu activa aquestes neurones i fa que nosaltres també acabem badallant. És curiós, segueix faltant molta informació sobre els badalls, però aquí queda aquesta dada més que curiosa. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hagueu après coses noves sobre el vostre cos, que entengueu que els pets és una cosa ben normal, que no passa res, tots en fem 10 al dia. Sisplau, normalitzem els pets i els rots. Si us ha agradat el vídeo, recordeu en donar-li el like, en deixar un comentari si em voleu donar alguna de feedback. Us podeu subscriure a les xarxes socials, a Twitter i Instagram, i si us subscriviu aquí al YouTube em fareu un gran favor. Moltes gràcies i ens veiem en el proper vídeo. Adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi el príncipe.